Pocs minuts abans de les 9 del matí a les portes de l'escola Malagrida es repetia la mateixa imatge de cada any. Pares i nens esperaven, alguns més contents que d'altres, que sonés el timbre per tornar a la rutina escolar després de 2 mesos de vacances. De portes endins, però, s'ha viscut un estiu intens. L'escola Malagrida i el seu professorat s'han preparat per ser un dels 30 centres que forma part de la prova pilot del projecte Escola Nova 21, una xarxa formada per més de 400 centres. Però què implica en el dia a dia? Acaba sent reformulada tots els principis de funcionament del centre per adaptar-ho a les intel·ligències múltiples, al treball cooperatiu, a línies que puguin acabar abastant a tots els nens del centre de casa que puguin tenir una millor formació. A les aules avui és dia d'estrenes, nou horari, nova agenda i més canvis a la vista. El projecte de singularització Som Música, que es va engegar ara fa 3 cursos al Malagrida, conviurà ara amb la filosofia d'Escola Nova 21. Aquesta és una de les aules que s'ha adaptat per fomentar el treball cooperatiu. Ara la direcció del centre espera que tota la comunitat educativa s'impliqui per poder oferir la millor formació als nens i nenes. Volem que tant els nens com les famílies a nivell de la mateixa ciutat que tinguin pes, que tinguin importància en les decisions que es prenguin aquí al centre i que sigui un treball això conjunt de comunitat de mestres i famílies i alumnes. Aquest estiu també s'ha completat la segona fase de millora de la teulada del centre. Només en queda una, que s'abordarà l'estiu que ve.